L'Institut d'Investigació en Intel·ligència Artificial és un centre de recerca del Consell Superior d'Investigacions Científiques dedicat tant a la recerca bàsica com a la recerca aplicada, així com al desenvolupament d'eines informàtiques i a la transferència de tecnologia. El nostre institut desenvolupa eines i tecnologies basades en intel·ligència artificial que donen solucions innovadores a problemes per tal de ser transferides a empreses per la seva explotació. Ara us presentem les nostres aportacions al camp dels recomanadors. Anem a veure-ho. Cada vegada resulta més comú trobar-nos en situacions on hem d'escollir entre un ampli conjunt d'opcions. Aquest procés pot resultar lent i tediós. Els recomanadors ens ajuden a triar l'opció que més ens pot satisfer. Per això, un sistema de recomanació realitza una cerca personalitzada on es consideren les nostres preferències de casos anteriors i les preferències d'usuaris similars a nosaltres. A continuació, veurem dues millores desenvolupades al nostre institut: recomanadors argumentatius i recomanadors de conjunts estructurats. Imaginem que ens trobem en un supermercat i no sabem quin producte escollir. El recomanador fa una anàlisi de les nostres preferències i ens recomana un producte. El problema sorgeix si no estem d'acord amb la recomanació, ja que els recomanadors no acostumen a justificar el perquè de l'elecció realitzada. La tecnologia desenvolupada al nostre institut permet al recomanador justificar i argumentar per què ha seleccionat un producte i entrar en un procés de diàleg amb l'usuari per ajudar-lo a trobar els productes que més el puguin satisfer. Ara imaginem que volem indumentària per l'estiu. Si li diem a un recomanador que ens agraden els colors alegres, aquest ens proporcionarà roba i complements d'acord a les nostres preferències. El problema sorgeix en el moment de combinar-los, ja que els recomanadors clàssics no són capaços de proporcionar estructures complexes, sinó que agrupen les seves recomanacions i no acostumen a donar bons resultats. La tecnologia desenvolupada al nostre institut permet fer recomanacions de conjunts o estructures complexes que consideren les relacions entre els elements, de manera que s'obtenen resultats molt més satisfactoris. Per acabar us explicarem alguns dels projectes en els quals hem utilitzat aquestes innovacions. L'objectiu del projecte SmartX Food és el desenvolupament d'una plataforma per la recomanació de compra i l'assessorament en superfícies comercials. Funciona sobre dispositius mòbils i posa un èmfasi especial en el context de la recomanació. Per exemple, mitjançant la utilització d'un dispositiu mòbil, l'usuari pot escanejar el codi de barres d'un producte i obtenir una alternativa que es basa en les seves preferències personals o les seves necessitats nutricionals. Com a aspecte a destacar, direm que el recomanador és capaç d'explicar el perquè d'una recomanació i entrar en un procés de diàleg amb l'usuari per tal de poder esbrinar quines són les seves necessitats de cara a aquesta recomanació en concret o a futures recomanacions. El projecte Turisme accessible per a persones amb autonomia limitada s'ha desenvolupat conjuntament amb l'empresa I+D Innova. L'aportació de l'Institut d'Investigació en Intel·ligència Artificial al projecte ha estat el disseny i la implementació d'una eina per confeccionar i recomanar paquets de serveis turístics coherents, personalitzats, fiables, robustos i adaptats a usuaris amb autonomia personal limitada. Utilitzant les últimes tècniques en optimització i avaluació, I+D Innova ha construït Easy & Go, un entorn que confecciona i recomana viatges a mida amb totes les garanties de qualitat i adaptats a les necessitats de cada usuari, utilitzant també l'experiència d'altres viatgers.